Aquí teniu aquests gegants de Cornellà de Llobregat, en Cornelius i la Fontsanta. Aquest en Cornelius representa un capità romà retirat que s'estableix per les terres del Delta de Llobregat, a prop del riu. Esdevingué, segons la llegenda, i fundador de Cornellà de Llobregat. Amics de Cornellà, si esteu a punt. Vinga! Molt bé, rebeu aquest fort aplaudiment pel gegant Cornelius i la Fontsanta, que és una laietana de la zona que a principis era esclava d'en Cornelius.